El culturisme és un esport força desconegut al país, però a la Garrotxa hi ha un dels millors competidors d'aquesta disciplina. És Carles Vinyals, que aquest 2018 està vivint la seva pròpia primavera. Després de les tres victòries aconseguides a la Diamond Cup de Madrid en les categories de menys de 80 quilos, com a major de 40 anys i com a màster absolut, Vinyals ha repetit els triomfs a la Diamond Cup de Portugal, celebrada el passat cap de setmana. I això tot i competir com a aficionat a l'esport, amb les dificultats que representa aquest fet. Són uns mesos, dos o tres mesos que hi ha competicions i que més o menys doncs, intentes fer les que pots. Clar, també viatjar fora té un cost, que en aquest cas ens ho hem de posar nosaltres. I clar, no pots anar a totes, m'agradaria anar a totes, però no pots anar i després selecciones una mica els que t'agraden més, o els que te queden més a prop, o els que tu creus que vols anar. Però l'èxit aconseguit a la Diamond Cup va més enllà de la simple competició. Vinyals també va quedar subcampió absolut de totes les categories. Amb aquesta segona posició, el culturista garrotxí aconsegueix de facto un carnet de professional que li permetrà deixar enrere l'amateurisme. Un premi a molts anys d'esforç en un esport que t'aporta moltes coses més enllà d'un físic imponent. T'aporta una disciplina, un ordre, una superació, un esforç, una lluita constant. No és simplement un cos musculat, és un estil de vida, és una forma de vida, és molt més que això, no? Amb aquest carnet de professional, Vinyals passa a formar part de l'elit del culturisme internacional. Només una cinquantena d'esportistes de tot el món disposa d'aquest privilegi. Ara Vinyals es prepara per competir a la Diamond Cup de Luxemburg el proper cap de setmana i al Campionat del Món Amateur de Benidorm al novembre, l'últim esdeveniment que disputarà com a aficionat abans de ser professional el proper mes de gener.